Badalona, aquest moment és l'epicentre del futbol català durant una setmana. Pensem doncs, que aquí, llàstima, que degut al Covid-19 no puguem encabir públic en aquest estadi, doncs jo, li fa un moment, li estava dient l'alcalde, crec que hauríem omplert l'estadi, hauria sigut un moment bonic de veure el nostre futbol de tercera divisió com també omple estadis. No ha pogut ser, hem de seguir els protocols, hem de seguir el que ens marca Generalitat, hem de seguir el que ens marca la Federació Espanyola de Futbol i per tant doncs, entenem que ho fem de la manera que ho hem de fer. Entre tots hem de seguir tenint la prudència que hem de tenir i bueno, jo no vull més que res desitjar molta sort als quatre clubs doncs, que aquí en moment estan aquí per aquest ascens. Agraïts perquè la Federació doncs, una vegada més organitza amb uns estàndards de qualitat, diguem, referents a aquesta sessió de play-off i desitjar a tots els clubs, avui aquí representats pels seus presidents, doncs molta i molta sort. És evident que s'han de produir encara els partits, que s'ha de veure qui acaba podent pujar i qui no, però jo diria que el sol fet de ser-hi i de poder-hi provar ja és un bon premi per una temporada que també ha sigut diferent per vosaltres i que en qualsevol cas doncs, agrair-vos la feina que heu fet, la que fareu durant aquests dies i sobretot una felicitació pels que acabeu pujant. Gràcies, club. A mi em sembla que aquesta primera col·laboració entre la Federació Catalana i l'Ajuntament de Badalona no té que quedar aquí. No té que quedar aquí. Hem d'anar més enllà. La voluntat d'aquest govern és projectar Badalona en tots els àmbits i d'una manera molt especial fer-ho en l'àmbit de l'esport, segurament perquè a l'alcalde li agrada molt l'esport i particularment el futbol, però Badalona és una ciutat que té moltes possibilitats. En primer lloc, el protagonista no sóc jo, són tots els meus jugadors que han estat esforçant-se tota la temporada, que han estat pràcticament tota la temporada líders, i la part positiva, com deia el president de la Federació Catalana, és que d'aquesta manera segur que tenim un equip més a segona divisió B català. La part negativa és que ens hem d'enfrontar entre nosaltres i això és un problema perquè al final dels quatre només en quedarà un i això ens sap molt de greu perquè a part d'una amistat que tenim molt personal entre tots i que us agraeixo tot aquest companyerisme que he hagut durant tota la temporada, al final ens hem d'enfrontar entre nosaltres. Llegamos con muchas ganas, tenemos unas ganas locas de que llegue el 18, estamos entrenándonos muy muy bien. Y bueno, la espera se ha hecho larga, pero ya lo tenemos a tocar, sentimos los nervios de la competición y qué mejor manera que jugando una final como esta que para nosotros es, bueno, es la vida, ¿no? Porque es lo que nos da la vida el fútbol y tenemos unas ganas terribles. Hemos visto, bueno, yo al llegar al estadio ya me han entrado ganas de saltar al campo, mis compañeros seguro que estarán igual y bueno, llevamos haciendo las cosas muy bien todo el año, tanto en Liga como en Copa Cataluña, que también hemos estado ahí hasta el final y bueno, tenemos ganas de demostrar que hemos quedado primeros, pero ahora viene lo importante, los cuatro queremos lo mismo, somos grandes equipos y va a ganar el mejor que seguro que, bueno, seguro no, esperemos que seamos nosotros, claro. Lo han hecho bien, yo creo que la temporada se tenía que acabar en el campo. Es un partidazo, porque además ya bueno, venimos de unos años siempre jugando juntos, nos conocemos y lo que tenemos muchas ganas de batir al primer clasificado. O sea que lo normal es que haya mucha competitividad y vamos, bueno, yo creo que los dos equipos estamos con muchísimas ganas que llegue el fin de semana. D'aquesta excepcionalitat, doncs crec que la decisió de la federació ha estat la més correcta i doncs valorarem quin equip és el que presenta millors formes físiques, perquè es diuen els místers que el que millor vingui físicament és que tindrà més oportunitats. Per tant, veurem com està. Nosaltres anem com avions, ara a veure com van els altres, a millor van en superavions, no? Per tant,
excepcionalitat total, llàstima del públic, perquè el públic al final el que nosaltres creiem que ens recolza molt. Tenim una població ara mateix que, per ser alcalde, hem passat Terrassa per de sobre de Badalona en habitants, per molt poquet, però bueno, hem passat, i llavors tenim un coeficient de socis molt elevat que no podran gaudir d'aquest espectacle, que lamento profundament, no? Però evidentment entenem que la situació sanitària és el que predomina. La vuelta ha sido muy rápida y bueno, preparados ya para el playoff porque queda una semana, preparándolo lo mejor posible, con la mayor ilusión y bueno, todo el mundo con, pues con ganas de ascender. Presentem aquest play-off amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Sí que és cert que som l'equip que més vegades ha disputat aquesta competició, però només en una ocasió vam aconseguir l'ascens a segona B. I bé, ja, d'això ja fa 26 anys i ja és el moment potser de que ens toca repetir. L'emoció que es viurà aquests dies serà espectacular, perquè tot anirà d'un gol segurament, es decidirà per petits detalls i bé, trobem que som quatre equips que ens coneixem els quatre a la perfecció, ja són molts anys que anem competint i bé, nosaltres aquí al club ja són 26 anys que no pugem a segona B, crec que ja ens va tocant perquè ja som molts play-off intentant-ho en aquests últims anys i jo crec que després de no sé quants són, ja més de 10 segur que arribarà l'avançuda.